Què tal, com anem? Benvinguts al Dia Esports, dijous de molt poliesportiu, de repassar diversos temes que han quedat pendents, també de donar un cop d'ull als que vindran. Per tant, se'n gira feina. Jordi Martí Tor, què tal, com anem? Molt bé. Penúltim programa, eh? Què fas abans de marxar-te a la volta? Aquest i demà, i després em deixes aquí sol, eh? Bueno, però és una setmana, te'n podràs en sortir, vull dir, ja ets un home fet i dret, podràs estar una setmana sol, no? No, sí que podré segur, però que et trobaré a faltar. Ah, això sí. Jo també. En parlem demà, que demà tenim un informatiu una miqueta més relaxat i demà et preguntaré, no, ara de veritat, com està l'última hora d'aquests preparatius. Però és que avui volia enganxar-ho per aquí perquè ell es va presentar la Volta a Catalunya, no l'oficial, sinó el fet que Vilanova i la Geltrú serà final d'etapa d'un d'aquests capítols de la Volta 2022. Sí, sí, va aprofitar Rubén Peris, que ja ho deu fer això, el president de la Volta a Catalunya, les setmanes abans, anar per les ciutats i presentant les etapes que acolliran, i ahir va estar aquí a Vilanova per presentar aquesta Volta a Catalunya, aquesta etapa, com tu deies, que serà la cinquena de la Volta a Catalunya i que arribarà aquí a Vilanova i la Geltrú. I ens deies que és la més llarga i que té algunes coses importants. També que al final acaba en un lloc diferent del que podíem tenir al cap tots per aquella rotonda de nova construcció de fa tot just un temps a Vilanova, que ha impedit que l'etapa acabi al passeig. Sí, al final també, però el discurs oficial que ens l'hem de creure és que és una arribada consensuada, que és una arribada que torna al centre de la ciutat, que durant moltes edicions ja havia acollit el final de la Volta a Catalunya, i al final també pel tipus d'arribada que dèiem que tindria i que el mateix Rubén Peris creu que pot tenir aquesta cinquena etapa. Al final vam estar allà al racó ciclista que hi ha a la Cardona Torrandell. Una de les referències del ciclisme a la comarca i a Vilanova. I allà vam poder fer aquesta roda de premsa i, com dèiem, en Rubén Peris que va comentar i va explicar com creia ell que seria aquesta cinquena etapa, la més llarga d'aquesta edició de la Volta, amb sortida des de la Pobla Segur i amb arribada al centre de Vilanova. L'etapa que arribarà aquí serà l'etapa més llarga de l'edició d'enguany de la Volta. Tindrà 206,3 quilòmetres i sortirà de la Pobla de Segur. I per remuntar-nos a una etapa tan llarga, tindríem que anar a l'any 2018, que va ser l'etapa entre Llívia i Viella, que tenia 212 quilòmetres. Serà una etapa que vindrà, com he dit, de la Pobla de Segur, és a dir, després de la segona etapa de muntanya, amb el que això significa del cansament de les cames dels ciclistes, però el que significa l'esforç que tindran que fer per fer aquesta etapa tan llarga. Una opinió personal, i els que en sabeu, m'imagino que pensareu com jo, o no, no ho sé. Jo crec que serà una etapa molt, molt ràpida. Pensem que tot és en sentit descendent i que jo crec que es veurà un gran esprint. Centre Mèdic FEDEAR. Roca Gómez. Red Bar. Total Esport. RSM. Fisiolab. I Frankfurt el Sortidor patrocinen el Dia Esports. Va, deixem el ciclisme. Aquesta setmana n'estarem especialment pendents, no aquesta, sinó la propera, perquè arriba divendres vinent. Sí, sí. Que és ja. Ja és ja mateix, això. Com es diu això, d'una setmana en vuit, no? O d'avui en vuit, no? Una d'aquestes expressions catalanes... La compro. Tradicionals, la compres. Doncs ja està fet. Arrenquem poliesportiu. Primer, futbol, perquè aquest passat cap de setmana havia de ser un dia important a la segona catalana femenina perquè s'enfrontaven en derbi Club de Futbol Cubelles i Club de Futbol Vilanova. En la primera volta, victòria del Vilanova per 5-2, i en la segona havíem de veure què passava al Pons i Ventura. Doncs bé, només dir-vos que el partit al final no es va poder gairebé ni disputar, que va començar i que molt aviat Vero Caracena va avançar al Club de Futbol Vilanova, es duien només 4 minuts, però que finalment aquest Cubelles-Vilanova directament no es va poder disputar per una acció
absolutament cruel, que és la lesió de Dylan, no? del capità del Club de Futbol Cubelles. Sí, al final, quan es portaven uns 10 minuts, va ser aquesta lesió, i és una llàstima, perquè, òbviament, era un derbi, el Vilanova que tenia ganes, no? de mirar d'imposar-se, el Cubelles també, per allò de ser un derbi, doncs, també volia mirar de donar la sorpresa, i és amb aquesta jugada, per la banda esquerra, quan es lesiona el Dylan. Exacte, és una cursa molt aia Egea, i aquí, quan frena en sec, se li queda enganxat el genoll dret, i en el gir, doncs, problemes. Estem ara mateix tots, especialment en el Club de Futbol Cubelles, evidentment, pendents del diagnòstic, un diagnòstic que encara segurament trigarà una setmana, que és quan se li farà la ressonància magnètica, i evidentment va ser una jugada que va deixar en xoc tots i totes les assistents. Tant és així que l'ambulància va trigar ben bé mitja hora i al final ja no es veien en cor les jugadores i del Club de Futbol Cubelles de continuar. Van parlar amb el Club de Futbol Vilanova, van parlar també amb l'àrbitre, amb Sergi Silvestre Rione, i al final van prendre la decisió de marxar, de no continuar el partit. Repeteixo, més enllà del marcador i del que passava, tothom estava pendent de la cara, que és aquesta, amb la que marxava Dylan, del terreny de joc, i ara pendents de quin és i de quin serà l'abast de la lesió, perquè evidentment ens importa molt més això que no al final els 3 punts en joc. Avui mateix la Federació Catalana de Futbol ha resolt aquesta mena d'expedient pendent i ha acabat decidint tancar el partit, donar-li la victòria a favor al Club de Futbol Vilanova pel 0-1 que hi havia en aquell moment en el marcador, però no acumula, no hi posa cap sanció ni al Club de Futbol Cubelles ni res. Entenc que va ser una decisió i que abans són persones que futbolistes en aquest cas, i que directament no es veien en cor les jugadores del Cubelles després de veure el que li havia passat al seu capità. No? És normal, no? Si l'ambulància hagués estat allà i se l'haguessin endut ràpid, doncs potser encara haguessin pogut continuar, no? Però clar, esperar mitja hora que et refredes i tornar-te a posar a jugar a futbol, doncs això òbviament costa més, i al final tothom pensant en que la lesió al final quedi en poca cosa. La mena et queden els crits de dolor i els gestos en aquest cas de Dylan. El Cubelles ara mateix està 9è a la classificació. Recordem que s'ha retirat un equip, per tant, ara, sense aquest equip retirat, que és el tancat, estaria quart per la cua. El Club de Futbol Vilanova a mitja taula, perquè no només avui li han sumat els 3 punts d'aquest partit, que en principi havien de ser 3 punts pel Vilanova, hi havia també una possibilitat, que era que es decidís una altra data per reprendre el partit, i també, com ahir va jugar el Vilanova, que va recuperar partit pendent davant dels Subirats i el va acabar empatant 1-1, doncs ara mateix el Vilanova, que està una miqueta més amunt, ha sumat 4 punts en 24 hores. Sí, també és veritat que en terra de ningú, no? Molt lluny dels líders, que tenen 40 i escaig punts, i el Vilanova està ara mateix amb 31. La jornada que els ve, parlant de líders, doncs el Cubelles visita el Morell, que és el líder de la categoria, el diumenge, i el Club de Futbol Vilanova rebrà el tercer classificat, que és el Tàrraco. El Tàrraco. Bueno, veurem si tenen sort les vilanovines i també les cubellenques, a veure si donen la sorpresa. Ens mantenim a Cubelles i no deixem el futbol, però marxem a un pavelló perquè hem de parlar de futbol sala. Us explico, en la tercera catalana de futbol sala hi tenim el Cubelles, i allà un Cubelles que està fent una temporada absolutament excepcional, que està segon classificat a la taula i que aquest cap de setmana, Jordi, rebia el líder, que és el Vedruna Puigcerdà. Sí, era un partit a cara o creu, perquè si guanyava el Puigcerdà, que doncs marxava ja la classificació i es consolidava en aquesta primera posició, i per tant el Cubelles necessitava guanyar per intentar saltar aquesta primera posició per mirar d'aconseguir l'ascens directe. El Cubelles de blau en les imatges, el Vedruna Puigcerdà, que és el líder, que ara mateix encara conserva aquesta posició de privilegi després, malgrat per tant, de la derrota vermella a pista cubellenca, però com molt bé dius, hagués marxat de 5 punts més a Beraix, quedant el que queda i sent un líder sòlid, com ha demostrat ser aquest Vedruna Puigcerdà. Però, per tant, pel Cubelles era un dels partits de la temporada i sobre el terreny de joc així mateix es va demostrar. I això que van haver de remar contracorrent, perquè es va avançar el Vedruna. Correcte, es va avançar molt ràpid, Pràcticament hi van haver dels 5 gols, 3 van ser en els primers 10 minuts de partit. Amb aquesta jugada, la rematada que busca el segon pal, i al final és Cristian Barros, el jugador del Cubelles, que se l'acabava enviant cap dins. El Cubelles, però,
que va seguir apretant. De fet, a la primera meitat, el Cubelles va ser el que va tenir més ocasions. I aquí arriba la jugada, no sé si dir polèmica, però la jugada del penal que permet l'empat del Cubelles. L'àrbitre que marca que la desvia amb la mà, jo no sé si s'acaba de veure mà aquí o no. Que la desvia amb la mà segur, però potser el que tenim més dubtes és el gest que fa l'àrbitre, no? Que diu correcte, la té separada i per això li assenyalo penal. Al final, però, l'acaba llançant Arcaiz Arroyo i acaba aconseguint el gol de l'empat. Era el minut 6 de la primera meitat. Un club de futbol Sala Cubelles, per tant, que acabaria reaccionant. Ja hem vist alguna aproximació. Va haver de emplear-se a fons Jaume Condomines, el porter del Badruna Puigcerdà, però tot aquest esforç, malgrat algun ensurt físic també, que acabaria tenint recompensa pel Cubelles, com molt bé deies, molt, molt aviat, i amb aquest golaç que marca Aitor Turega. És un autèntic golaç, com recupera el Cubelles la pilota, per ser un poliesportiu que presentava una molt bona entrada, com la condueix i després com l'envia a l'escaire. És un autèntic golaç de l'equip cubellenc, i aquest gol, que el 2-1, doncs, que ja posava per davant el conjunt local. És un punxot, però no és un punxot de no saber què fer, sinó de recurs per rematar rapidíssim i que acaba, com molt bé deies, a l'escaire. Fantàstic, Aitor posant per davant el club de futbol Sala Cubelles i després a mantenir l'avantatge, un avantatge que fins i tot s'acabaria ampliant. Per cert, el que sí que es veu, malgrat aquesta errada, aquí sí, en surten la sortida de bola, no està ni a la porteria de Pol Soler, que és el porter, per allò de fer gran el camp, no? i de mirar de tenir un jugador més a pista per treure la bola, un Cubelles que va haver d'emplear-se a fons i accions defensives boníssimes per evitar, aquest era una altra vegada Arcaiz, per evitar que el Badruna empatés. I, de fet, arribaria el tercer dels cubellencs en una acció on, com veurem després en la celebració, es notava que hi havia alguna cosa més en joc que 3 punts. Home, es notava que era un partit amb moltíssima tensió i on s'hi jugava molt el conjunt cubellenc, ja ho veurem, però un Cubelles que el sí que... El gran Xan, Sí, aquí fent d'entrenador d'aquest club futbol Sala Cubelles, un Cubelles que sí que és veritat, que amb el 3-1 va veure com el Puigcerdà doncs, gaudia de més ocasions i intentava, no?, per la via ràpida arribar a dalt, i aquí és la jugada polèmica, podríem dir, perquè se dona servei de banda pel Puigcerdà, l'àrbitre. Ja està jugant amb porter-jugador, el Puigcerdà. Correcte, per mirar d'aconseguir. De fet, sorprèn el Cubelles i aconsegueix el gol, però l'àrbitre diu que no valia, que la pilota s'ha mogut i que és pilota pel Cubelles. Mm-hmm. Per tant, passes del que hagués estat l'empat a 2, perquè en aquell moment hagués estat l'empat a 2, repeteixo, el Badruna Puigcerdà jugant ja en porter jugador, fixa't aquí, com tenim el porter incrustat, i després, en aquesta recuperació, acaba arribant el gol, no de la sentència, però sí que doblava. Aquest és el 3-1, el llançament, amb una miqueta de suspens, i després Carlos Peña, enganxant-se alguna cosa més que a la cardolla en la celebració. I celebrant aquest gol, no?, que era el 3-1, després Joan Meia doncs, aconseguia escurçar diferències pel Puigcerdà, però al final els 3 punts, els punts es quedaven aquí a Cubelles. Victòria important pel conjunt cubellenc per apropar-se a aquest Badruna Puigcerdà i mirar de tenir encara alguna opció. I com deia, moltíssima gent al poliesportiu cubellenc per veure aquest partit, que mira, ha fet que el Cubelles doncs, estigui allà doncs, ja respirant pràcticament el Puigcerdà. I a més, li ha enganxat l'averaix, perquè en el partit de la primera volta van acabar empatant en l'anada Badruna Puigcerdà 2, Cubelles 2, per tant, ara mateix té l'averaix a favor al conjunt cubellenc, que està, per tant, a fer-ho millor una sola jornada més que el Badruna Puigcerdà. Si punxa el líder, l'equip de la Cerdanya, doncs, evidentment, això acabarà fent que el Cubelles, si fa els deures, que ni molt menys significa que ho guanyarà tot, perquè, evidentment, és una categoria competida, estarà exactament allà. Això sí, posats a no fallar, fem-ho des d'allà, perquè el proper rival, que és aquest dissabte, és el Futsal Vicentí, que el tenim a la zona baixa de la classificació. Molt bé, canviem d'esport, seguim en un pavelló, però marxem cap a Vilanova per parlar de vòlei. Sí. Quin partit se li va escapar a l'Optical i a vòlei Vilanova? Un partit que dominava 2-0 davant d'un bon equip com és el Molins i que al final, és veritat, suma un punt, no? Perquè tot el que perds en el tie-break final amb el 7 de desempat, doncs t'acaba en un punt. Però quan estàs 2-0,
gairebé que és un consol que no val per res. És una cosa que li està passant molt a l'equip d'Aurora Sunyol en aquesta segona fase i que li està passant, o li ha passat també en la primera, i és que comences molt bé els partits, els rivals es veuen una mica sorpresos pel nivell i per la intensitat que li posen les jugadores vilanovines, però sempre hi ha aquell moment, no, de la reacció. Si tu atures una mica la reacció del rival, doncs guanyen, si no, doncs els hi costa més. I contra aquest equip, al final, contra el Molins, doncs va acabar reaccionant l'equip del Baix Llobregat per endur-se la victòria. De fet, mira si va ser clar l'inici del Vilanova, que el primer set el guanyen 25-13 i el segon 25-17. Per tant, són parcials bastant contundents, sí, que posaven aquest 2-0 al marcador, però el que dèiem, al final, doncs, també la joventut que es nota, i quan l'equip rival apreta, les vilanovines potser encara els hi falta, no?, aquell punt d'experiència per saber frenar el joc rival i mirar d'aconseguir, doncs, amarrar la victòria, i va ser a partir del tercer set que va acabar reaccionant el Molins amb un 20-25 i un 18-25. Que enviaven el partit al set de desempat, i allà sí que el va acabar jugant millor el Molins per guanyar 11-15. Déu-n'hi-do, és un partit on acabarà sumant un punt i on sobretot això curteix, perquè evidentment amb aquestes jugadores joves, que a més en les darreres setmanes estan tenint molt, sí, de protagonisme, clar, perquè és un equip que arrossegava baixes, doncs tot això significa que són quilòmetres, no?, d'experiència, de rodatge que van adquirint en aquesta categoria, que en aquest cas, recordem-ho, és la segona catalana. Ni molt menys hem de pensar que perilla la permanència, Jordi, no, perquè no és així, però sí que és cert, no?, que fan aquests punts que s'escapen, fan una mica de ràbia. En el vòlei ja sol passar, que després dels 2-16-0 el rival no hi té res a perdre i a vegades comença a tirar com un condemnat i fins i tot a canviar coses, i això fa que el partit s'acabi abans perquè evidentment arrisques més, o que directament et fiquis en el partit i al final ja només estàs a un i comencen a apretar els nervis per l'equip que ho tenia gairebé tot guanyat, no? I és aquesta dinàmica el que al final va acabar superant a les vilanovines. Sí, tot i això, les d'Aurora Sunyol estan molt tranquil·les perquè, com tu deies, la permanència, doncs, sembla que no perilla, i al final, doncs, estan fent un molt bons partits, i només per res, per detalls, no?, s'acaben escapant aquests punts, que és un cas aïllat, perquè el Vilanova venia de guanyar, el Vilanova ve d'aconseguir bons resultats, i per tant, doncs, segurament, doncs, tal com aquest partit han acabat perdent, doncs amb un altre, doncs, potser la balança cau favorable a les vilanovines. Un Vilanova que la setmana vinent s'enfronta al Sant Pere Pescador, i que per tant, doncs, òbviament, és un rival que no ha començat tan bé aquesta segona fase, i miraran d'aconseguir la victòria. Juguen a domicili, han d'anar cap allà, i un partit, doncs, que veurem com va. El Sant Pere Pescador és d'aquells equips que quan veuen perill a la permanència sempre acaben o agafant algun jugador del juvenil, que tenen un bon juvenil, o d'algun altre equip, per mirar d'aconseguir no baixar, no? I veurem quin Sant Pere Pescador es troba al vòlei Vilanova, que això sí, al final ha de creure en ell mateix i saber que estan fent una bona temporada. Clar, un vòlei Vilanova que cada partit el competeix, perquè sí, sí, de les 6 jornades que portem, en dues ha guanyat 3-0, sí, sí, o 3-1, en dues més ha acabat guanyant en el tie-break, i les dues derrotes són precisament dues derrotes en tie-break, que com a mínim et permeten sumar un punt. Ho dic pel nivell de competitivitat que està mostrant el conjunt vilanoví. Sí, sí, sí. Un vòlei Vilanova, doncs, que òbviament ara mateix està en una bona posició, que aquesta setmana veu com el Torredembarra i el Granollers s'enfronten, un Torredembarra que no ha començat bé però que és un equip molt competitiu, i mirar d'acabar de consolidar aquesta posició a la taula que els permeti la permanència.
Molt bé, i més poliesportiu, ja ho dèiem, avui, ara i en vol. I quina victòria de l'Handbol Vilanova, d'un Handbol Vilanova que a més està ja a la fase pel títol, sí. Per tant, cada punt és important, que és veritat, en aquesta fase, com arrossega els partits de la fase regular amb els equips amb els quals s'enfronta, doncs és cert que no s'han dut massa punts, massa victòries, només un parell, però que aquest cap de setmana ha estat capaç de guanyar el Vic. A més, en un marcador superajustat i on, evidentment, amb 20 a 19, que ho veiem ara sobreimpressionat, significa que els porters molt bé, que les defenses excepcional i que després una cosa que li està passant al Vilanova aquesta temporada, que mou bé la bola, ataca bé, però després, en el moment de llançar, no sempre treu, no? El rèdit no sempre treu la recompensa, no fa tants gols com bé juga en atac, no? Podríem dir-ho així. Correcte. Generen ocasions, però falla la punteria. Acaba de rematar-ho per aconseguir agafar una mica més d'avantatge. I com tu deies, un partit on el Joaquim Paredes i el Roger Cos van fer un molt bon encontre durant tot el partit, els dos porters vilanovins. I al final, doncs, que van estar patint per acabar d'endur-se aquest partit. Recordem que el Vic és un d'aquests equips que en la primera fase va ser primer de grup. Vull dir, va quedar primer del seu grup, per tant, el Vilanova s'enfrontava a un molt bon equip i encara agafa més mèrit, no?, aquest 20 a 19 que es va aconseguir aquí al poliesportiu Isaac Gálvez. Com dèiem, és un Vilanova que només s'endú dues victòries, i equips que, per exemple, directament han passat amb una mà de victòries, sí, o fins i tot alguna més, aquest Cosal Vilanova, que n'hi va rebassar una al Laietà, també una altra al Sant Andreu de la Barca, però els partits també en va perdre un i un contra aquests rivals. Per tant, ha hagut de començar havent de remar, però, evidentment, això no treu que una vegada van passant les jornades l'equip segueixi donant aquesta mostra. Hi ha brots verds, que se sol dir, i ja estan traient recompensa, en aquest cas en forma de supervictòria, perquè és una gran victòria contra el Vic amb aquest 20 a 19. El proper rival és el Cardedeu B, que està ara mateix a la zona baixa d'aquest grup. Donem un cop d'ull a la classificació, on precisament veiem això, que l'Handbol Vilanova-Cosal ha de remar perquè no du excessives victòries de la primera fase i que el proper rival és aquest Cardedeu, que ara mateix està penúltim. Sí, i com dèiem, les quatre primeres posicions del grup aconsegueixen l'ascens a segona catalana i, per tant, bona victòria contra el Vic, que és el que marca aquesta quarta plaça. Veurem si el Vilanova li dona en aquesta segona fase per somiar en estar entre els quatre primers. A més, llegíem la crònica que ens han enviat des del propi Handbol Vilanova. Els vilanovins enganxen dos gols. En l'última jugada no anoten que podien haver sentenciat i, en canvi, el contraatac marxa al Vic. I, afortunadament, ja saps que els dos últims minuts de l'Handbol català els porta només l'àrbitre, és a dir, el crono del marcador del pavelló funciona fins als dos darrers minuts, que llavors l'àrbitre és el que para manualment, i per tant sempre tens la incògnita, i tots els jugadors els veus preguntant, però quan queda, àrbitre, quan queda, i al final l'àrbitre diu, no, després d'aquest gol ja no hi ha temps per més, i per tant la victòria, que es va quedar a l'Isaac Gálvez. I acabem parlant d'hoquei patins, perquè demà té partit el... Avui? Avui té partit el femení d'hoquei Lliga, a pista del Cerdanyola. Sí, sí, un partit que s'avança aquesta 18a jornada, i un Club Patí Vilanova que ja encara, aquest tram final dels cocos, d'enfrontar-se als cocos de la categoria, i ho fa contra un Cerdanyola que no està passant per un bon moment. On hi tenim accent vilanoví, perquè hi ha la Maria Figuerola i també... La Dai Silva. La Dayana Silva, l'argentina, sobre el paper complicat. Bé, encara era més complicat potser Manlleu i l'equip va estar... I Gijón, i l'equip va estar a molt bon nivell, no especialment contra les asturianes. Correcte. Recordem en el partit d'anada, que són aquestes imatges, el Cerdanyola va acabar golejant 1-5 aquí a les casernes, amb un Vilanova que és veritat que no estava tan fet com està ara, i al final un Patí Vilanova que avui tindrà un partit difícil. No tenen a Dayana Silva, que això sempre és un punt a favor, em sap greu per ella, perquè, òbviament, no ens agrada que estigui lesionada. És exjugadora del Patí, a més viu aquí a Vilanova. Correcte, és exjugadora i viu aquí a Vilanova, però sí que és veritat que és una baixa sensible per l'equip de Dani Setién, que, òbviament, té, sobretot en defensa, no té una jugadora
jugadora com és Diana Silva, que és molt, molt, molt contundent. Veurem què passa avui a Can Xarau, avui a Cerdanyola. Si el Vilanova fa un partit tan seriós com els últims dos, doncs per què no podia sumar algun puntet? Però també és veritat que si el Cerdanyola fa un partit normal, tirant a seriós, doncs també és possible que es repeteixi una golejada com a la primera volta. Clar, aquí el tema és que el rival no està excessivament bé i que tu has de tenir un partit rondant l'excel·lència. Correcte. I a vegades s'han donat una d'aquestes dues coses, però encara no hem acabat de coincidir, no? Sobretot quan el rival és sobre el paper superior, quan està sí. Un o dos esglaons per sobre. Al final, Maria Figuerola, Joana Xicota, Laia Pera, Gemma Soler, vull dir, tenen jugadores que són molt solvents, tenen jugadores amb molta trajectòria a la categoria i, per tant, doncs, serà un... Malgrat que els hi pugui faltar alguna peça, doncs, serà un rival molt complicat per l'equip d'Enric Batlle. Molt bé, doncs que hi hagi, sobretot, molta sort. Sí, sí. Que competeixin bé i que després, si hi ha d'haver-hi un puntet de sort, doncs que aquesta caigui del nostre costat. Jordi, demà més. Demà més. Doncs avui ho deixem aquí. Gràcies per seguir-nos al Dia Esports, atents a les xarxes socials. Com dèiem, demà més tornem. Que vagi molt bé. Adéu-siau, sigueu bons. Vagi bé, adéu-siau.